เรียงผสมสี L'espàtula. L'espàtula. แท่นวางของ El palet. El palet. สามง่าม La forca. La forca.El ribot. El ribot. Quim. Les alicates. Les alicates. Rot ken. El carretó. El carretó.Crat. El rasclet. El rasclet. Can som sem. La reparació. La reparació. Xuc. La corda. La corda.ไม้บรรทัด El regle. El regle. เลื่อย La serra. La serra. กรรไกร Les tisores. Les tisoresสกรู El cargol. El cargol. ไขควง El tornavís. El tornavís. ได้เย็บผ้า El fil de cosir. El fil de cosir.L'espàtula. L'espàtula. El palet. El palet. La forca. La forca.El ribot. El ribot. Les alicates. Les alicates. El carretó. El carretó.El rasclet. El rasclet. La reparació. La reparació. La corda. La corda.El regle. El regle. La serra. La serra. Les tisores. Les tisores.El cargol. El cargol. El tornavís. El tornavís. El fil de cosir. El fil de cosir.
Thank you.